Són imatges del 16 d'octubre de 2003. Aquell dia començaven les obres dels ferrocarrils a Terrassa i avui es compleixen 10 anys d'aquest fet. En aquest temps, els treballs han patit retards, aturades i canvis en els terminis d'acabament. Ara, però, sembla que finalment s'acabaran. Les obres encaren ja l'última etapa i tot apunta que el metro de la ciutat estarà enllestit a finals de l'any 2014. Bona nit. Aquesta és una de les notícies més destacades de la jornada. Un dimecres, però, que també ens ha deixat altres informacions. Com sempre, a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Aquest dimecres, l'empresa Illimit ha fet la presentació de la seva nova imatge corporativa per a una nova etapa de creixement. L'acte ha comptat amb la presència de l'alcalde Jordi Ballar i altres membres del consistori. Els procuradors consideren que l'avantprojecte de llei de col·legis i de serveis professionals pot ser nefast per al sistema judicial. Critiquen la supressió de la incompatibilitat entre l'exercici de la professió de procurador i la d'advocat. La Fundació Sant Galderic ha ofert aquest dimarts una conferència sobre les associacions de defensa vegetal. La xerrada és la primera activitat per celebrar la festivitat de Sant Galderic, patró de la pagesia catalana. I als esports haurem de parlar de la delicada situació que viu l'esport escolar. Aquest dimecres s'ha presentat el programa de l'esport escolar per aquest curs 2013-2014, marcat un cop més per les retallades i per la davallada del nombre de participants a les diferents activitats que organitza el Consell Esportiu. En parlarem amb més profunditat al bloc esportiu, on repassarem també la jornada negativa que ha viscut el bàsquet egarenc aquest passat cap de setmana. Avui, fa 10 anys, començaven les obres dels ferrocarrils a Terrassa. Uns treballs que han patit retards, canvis i també llargues aturades. Tot seguit, fem un repàs a la història d'un projecte iniciat un 16 d'octubre de l'any 2003. El 16 d'octubre del 2003, ara fa 10 anys, es donava el tret de sortida al perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat. El projecte preveia portar el tren fins a Can Roca i convertir-lo en un metro per a la ciutat, òbviament molt abans del 2013. L'acte el van presidir l'aleshores nou alcalde Pere Navarro i Felip Puig, conseller de Política Territorial i Obres Públiques. En un principi, les obres havien d'inaugurar el tram entre la Rambla i Vallparadís en poc més de 2 anys. El 2004, amb el nou govern de la Generalitat, es canvien els plans. Es decideix utilitzar 2 tuneladores portades del Canadà i realitzar tot el tram fins a Can Roca. Aleshores, es parla del 2010 com a data d'inauguració. Jo penso que en 10 anys han passat moltíssimes coses. Entre elles, jo penso que la primera cosa més remarcable o més important és el canvi de sistema constructiu. Pensem que quan el 16 d'octubre del 2003 es posa la primera pedra, les obres ja no van començar amb una intensitat grandiosa, sinó que es van anar fent, però va haver-hi un moment que es canvia el sistema constructiu i es descarta el mètode de treballar en mina i es passa doncs, ja al mètode de tuneladora. Penso que aquest és el canvi més important, diguéssim, del projecte. Per tant, es canvia el projecte, es canvia el pressupost, es canvia bàsicament doncs, tot el mètode de finançament, tot, i es va amb un sistema de construcció, diuen els tècnics, més segur i més eficient. A principis del 2009, la tuneladora anomenada Ègara comença a perforar el que serà l'estació de Can Roca. Un any després, al febrer del 2010, acaba el seu recorregut traient el cap per la Rambla. El conseller Nadal posa nova data, segon trimestre del 2011. Però en comptes d'acabar-se, aquell any els treballs s'aturen. En plena crisi econòmica, les inversions públiques cauen i el govern ha de refinançar el projecte. A principis del 2013 es reactiva l'obra civil i l'acabament de les estacions. En concret, i pel que fa a l'estació Rambla, en aquests moments s'estan construint les sortides d'emergència de la zona sud i s'està acabant de col·locar la catenària. Pel que fa a l'estació de la UPC, s'estan executant les obres de les andanes i els treballs d'arquitectura, vestíbul i també la façana que dona al parc. A l'estació intercanviador s'està executant l'andana. Pel que fa a l'estació de Can Roca, ja s'ha acabat i només queda fer les sales tècniques interiors i les escales d'emergència. Penso que ara, en posar en funcionament totes aquestes noves estacions, el que ens facilitarà és que els desplaçaments interns de la ciutat
també es puguin veure beneficiats. Si tu estàs fent, estudiant, comprant, treballant fora de Terrassa, ja podràs desplaçar-te directament amb les noves estacions allà on et convingui més, però inclús jo penso que per mobilitat interna de la ciutat la gent també podrà fer aquests desplaçaments. A finals del 2014 hauria d'entrar en funcionament el perllongament dels ferrocarrils, 11 anys després d'anunciar-se l'inici de les obres. Canviem ara de tema, i és que l'empresa iLimit ha presentat la seva nova imatge corporativa. La companyia terrassenca inicia així un nou projecte de renovació i també d'expansió. L'acte s'ha fet aquest matí i ha comptat amb l'assistència de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Nova imatge corporativa per a una nova etapa de creixement. L'empresa iLimit n'ha fet la presentació pública aquest dimecres amb la presència de l'alcalde Jordi Ballart i altres membres del consistori. Fundat l'any 1995 a Terrassa, aquest proveïdor de serveis tecnològics i de telecomunicacions, dirigit a empreses, ha posat en marxa un nou projecte estratègic que ha acompanyat de reformes a les instal·lacions i la incorporació de nou personal. Tot i en temps de crisi les empreses el que fan és reduir, nosaltres el que volem és fer un creixement. O sigui, hem apostat per invertir i creiem que això ens dona bons resultats. Martín explica que això ha estat possible gràcies a una gestió moderada i conservadora en època d'expansió econòmica, una política d'empresa que ara els permet ser més competitius i ampliar el seu mercat català. Pensem que encara tenim molt mercat aquí per treballar, a Catalunya, i hem engegat tot aquest nou departament de telemàrqueting per anar a buscar activament nou negoci. Com a experts en tecnologia cloud, l'espai de treball al núvol i de telecomunicacions, iLimit aposten per la innovació i la recerca de nous productes i serveis diferenciats. Penso que això és el que ara mateix toca, no? Empreses amb idees, empreses amb talent i empreses que busquin nous camps d'actuació, en definitiva per millorar la seva competitivitat, millorar la seva productivitat i que tot plegat ens ajudi per sortir d'aquesta situació, ens ajudi a reactivar l'economia. iLimit compta actualment amb més de 1.000 clients i una infraestructura consolidada de centre de dades i de xarxa IP pròpia. Doncs un Jordi Ballart, que avui també ha rebut una representació del Col·legi d'Enginyers Industrials del Vallès. Una delegació encapçalada pel president de la Junta, Francesc Figueres. La trofada s'ha fet aquest mateix migdia al despatx de l'alcalde a l'Ajuntament. Una reunió a la que també ha assistit el regidor de Societat del Coneixement i d'Universitat, Juan Antonio Gallardo. Es tracta d'una de les trobades que l'alcalde Jordi Ballart manté amb les diferents entitats que actuen al territori. Un seguit de reunions que serveixen per intercanviar opinions i per mantenir un contacte directe entre institucions. D'altra banda, els procuradors són contraris a la reforma de llei que vol regular el sector. Asseguren que els canvis afectarien el bon funcionament de l'administració de justícia. Avui, des del Col·legi de Procuradors de Terrassa i de Rubí, ens han explicat els seus motius. El Col·legi de Procuradors de Terrassa i Rubí considera que l'avantprojecte de llei de col·legis i de serveis professionals pot ser nefast pel bon funcionament de l'administració de justícia. L'avantprojecte vol introduir canvis en els col·legis professionals i liberalitzar els serveis. Un dels aspectes més criticats pel col·lectiu és la supressió de la incompatibilitat entre l'exercici de la professió de procurador i la d'advocat. Les dues funcions, diuen aquests professionals, són complementàries, però una persona no pot fer les dues coses a la vegada perquè s'encareix el procediment i es dilata en el temps. La justícia és lenta, la justícia està burocratitzada i això encara ho faria més. A més, la proposta del Consell de Ministres inclou la supressió de l'anomenat aranzel dels procuradors. Segons el col·lectiu professional, aquests barems serveixen per informar els usuaris del cost dels serveis i són una garantia de qualitat en la prestació dels mateixos. Nosaltres reivindiquem uns aranzels actualitzats i que siguin compatibles i proporcionals a la feina que nosaltres fem. Mampel considera també que la figura del procurador és poc valorada i desconeguda per la ciutadania. Aquests professionals s'encarreguen de fer el seguiment del procediment judicial, sobretot de la fase executiva, i poden representar el litigant a través de poders. A més, actuen per delegació de l'Administració de Justícia en moltes ocasions, per exemple, organitzant les comunicacions internes i externes dels jutjats. Així, els 40
36 col·legis de procuradors de l'Estat porten al dia les notificacions de tots els tribunals. Els canvis venen motivats, diuen, per la necessitat d'adaptar la llei espanyola a les normatives europees. L'avantprojecte, però, ha rebut moltes al·legacions per part del Consell General de Procuradors d'Espanya, avalades per més de 150.000 signatures. Els expliquem ara que l'alcalde de Terrassa ha rebut també una delegació de la coordinadora de voluntariat d'entitats terrassenques. La recepció s'ha fet a l'alcaldia de l'Ajuntament. Els representants de l'entitat han estat rebuts per Jordi Ballart i també per la regidora Lluïsa Melgares. La nova Junta ha presentat les activitats que tenen previstes per al tercer trimestre de l'any, entre elles la festa del voluntariat o la mostra d'entitats. La segona festa del voluntariat es farà el diumenge 17 de novembre a la Nova Jascava. Part de la recaptació es destinarà al Rebost de Terrassa. El dia abans, a més, a la plaça Vella acollirà la mostra d'entitats del voluntariat. Sí, bueno, dies abans, perquè van venir fa dos anys. Dilluns no pot venir perquè encara no hi eren uns dies només, perquè van recolzar. I els parlem ara del grup Nueva Vida. L'associació ajuda les persones que tenen problemes d'addicció al joc. A Terrassa ja fa 3 anys que fan reunions setmanals per donar suport a aquest col·lectiu. El grup Nueva Vida de Jugadors Anònims és una entitat que ajuda les persones a sortir del pou de l'addicció al joc. Ara fa 3 anys que l'associació organitza reunions setmanals perquè persones en la mateixa situació es donin suport mutu. Una teràpia que també ha resultat efectiva en d'altres addiccions. Yo me di cuenta que era adicto al juego pues cuando toqué fondo, ¿no? Económicamente, moralmente, financieramente, en todos los sentidos, ¿no? Aquí tenemos personas que son adictas a todo tipo de juegos. Desde las máquinas tragaperras, hasta el bingo, hasta el juego online, que está muy de moda, de todo tipo. Para seguir jugando yo me jugué primero lo mío, después lo de mi mujer, después lo de mis padres y después empecé a robar. O sea que, y todavía no era un problema. O sea, yo es que era cuestión de mala suerte, yo es que tenía mala suerte. Cuando llegas aquí te das cuenta que además del daño económico has hecho un daño moral, porque hostia, porque yo me he dado cuenta que todo aquel que se me acercaba lo he estrujado, ¿eh? O sea, yo no he dado nada por nadie, ¿no? O sea, si me he acercado a alguien es para sacarle algo, ¿no? El suport de persones que han passat pel mateix tràngol els ajuda a mantenir-se allunyats de l'addicció, superar obstacles i recuperar el control de les seves vides. El joc compulsiu és una malaltia que, com d'altres addiccions, afecta totes les persones per igual. Considerada una malaltia crònica, el joc compulsiu causa estralls en les persones i el seu entorn social i familiar, arribant a extrems insospitables a causa de l'addicció a tot tipus de jocs d'atzar o d'apostes. Més coses. Aquest dimarts s'han commemorat els 73 anys de l'afusellament de l'expresident del govern català, Lluís Companys. A Terrassa, Esquerra Republicana s'ha sumat als actes d'homenatge. Una 50ena de persones van concentrar-se al monument que recorda la figura del president a la plaça Lluís Companys. A l'acte van participar Isaac Albert, president d'Esquerra a Terrassa, Marc Sangles, diputat al Parlament de Catalunya, i també Ona Martínez, la portaveu de les joventuts del partit a la nostra ciutat. L'acte va acabar amb una ofrena floral i també amb el cant dels segadors. Va viure moments com sempre ha fet aquest país, i aquesta és la grandesa també d'aquest país. El país arrenca ja. I com cada dia, fem ara un repàs a l'actualitat esportiva que ens porta el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que comencem amb una notícia no gaire agradable, no? Per una banda sí, perquè comencen els jocs esportius escolars i això sempre doncs, és agradable de veure, no?, dels nanos fent esport. Però de l'altra banda, doncs, aquests problemes econòmics que també afecten a l'esport de base. Sí, és que no se salva. No se salva cap context o qualsevol faceta econòmica o esportiva, social, està afectada per aquesta crisi econòmica. Sempre en parla que dintre de l'esport federat comença a treballar molt bé la base en l'esport escolar i ara on s'està veient les principals dificultats.
I és que la situació preocupa, almenys són les sensacions que han transmès avui els responsables de l'esport escolar durant la presentació del nou curs. Aquest estarà marcat per noves retallades i la més que previsible disminució del nombre de participants. Aquest dissabte comencen els jocs esportius escolars en algunes disciplines com el bàsquet, el futbol 7, el futbol sala i el voleibol. Aquest dijous s'ha fet la presentació del programa Esport Escolar per aquest proper curs, que estarà marcat un cop més pel context de crisi econòmica. El futur no és optimista. La previsió és que torni a baixar el nombre d'equips, com va succeir el curs passat, i conseqüentment el nombre d'ingressos. Moltes famílies no van poder fer front a l'augment de les quotes derivades de la inclusió de l'assegurança mèdica dels participants i les escoles van deixar de rebre les ajudes del Pla Català. A més, s'ha produït un descens de les subvencions de les administracions per aquest any. La de l'Ajuntament, un 12%, tot i que ja s'ha fet l'aportació, i la del Consell Català de l'Esport, pendent encara de cobrar, baixa un 32% respecte a l'anterior exercici. L'ajuda de la Diputació de Barcelona està per concretar. El Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa, doncs, ha hagut de fer mans i mànigues per tirar endavant un curs més, reestructurant el personal i fent ús de la tasca desinteressada dels voluntaris. L'objectiu és no traspassar la línia vermella i mantenir la qualitat del servei. La disminució dels pressupostos que hem tingut durant aquests 3, 4, 5 anys, jo crec que de moment no ha incidit en la qualitat. Nosaltres no hem tocat aspectes qualitatius. Les estructuracions doncs, han estat amb coses que potser abans fèiem que no, ara no fem, que amb més hores de personal, més hores de l'agenda personal i sobretot amb el tema voluntariat. I clar, estem assistint a un procés en què pràcticament la responsabilitat se'ns està passant als ajuntaments. Ens agradaria també que per part de les altres administracions hi hagués aquest desmarcatge que s'està veient, perquè no podem oblidar que més enllà de la retallada de recursos que ens venen, també en tenia amenaces. Estem encara pendents, i això també va una mica tot això, com quedarà tot el tema de les inspeccions de treball a les entitats esportives per tot el tema del voluntariat. Més enllà de l'aspecte econòmic, els nois i noies que participin en alguna de les activitats del Consell gaudiran d'un ampli ventall d'esports, tant d'equips com d'individuals. A tot això s'ha d'afegir el programa formatiu per a tècnics i professorat d'un curs on s'incidirà molt en els hàbits saludables dins i fora de l'escola. Ens endinsem ara en repassar la jornada de bàsquet a la nostra ciutat, que no ha estat gens positiva una setmana més. En derrotes d'Esfèric, Sant Pere Solmania i Club Natació Terrassa. El Natació, precisament, va caure un cop més a casa, aquesta vegada davant el Club Esteu Mollet. El Club Natació Terrassa cau fins a la 14a posició, després de sumar diumenge la tercera derrota de la temporada a la Copa Catalunya Masculina de Bàsquet. El conjunt de Vicente Gómez va perdre per 63-78 amb el Club Bàsquet Mollet i continua sense conèixer la victòria a casa, després de disputar-ne 3 partits. Els agarencs van saber contrarrestar el bon inici en atac dels visitants, gràcies sobretot al seu tir exterior. L'equilibri va ser màxim i al descans el partit estava totalment obert, amb un tanteig de 36-38 per al Mollet. A partir del tercer quart, el Natació va trobar molts obstacles per superar la defensa del seu rival. Un parcial d'11-25 va ser definitiu, ja que va ensorrar qualsevol opció dels terrassencs per lluitar per la victòria. El grup segon, Esfèric i Sant Pere, van sumar una nova derrota. Els de Manel Blanco, últims sense conèixer el triomf en les 5 primeres jornades, van rebre un autèntic correctiu a la pista del Jack Sants, 93-31. Més igualat va ser el derbi comarcal entre Barberà i Sant Pere Solmania, amb victòria per als primers per 77-69. L'equip de Xavi Camacho, amb un partit encara per disputar, ocupa la 14a posició. Tampoc van anar bé les coses als equips femenins de la ciutat. La JET, l'únic que jugava a casa, va perdre amb el CC de Barcelona. Derrotes també pel Club Natació Terrassa i la JET B en les seves visites al Club Natació Sabadell i al Samà Vilanova, respectivament. La Joventut Esportiva Terrassa continua sense trobar la fórmula per guanyar. Diumenge, el conjunt de Pere Sancerni va sumar la quarta derrota de la temporada, la tercera consecutiva, en caure per 40-52 amb el CC de Barcelona. El triomf resisteix una setmana més a Can Jofresa, ja que les agarenques han perdut els 3 partits disputats fins ara.
Fluix partit de la Jet, sobretot des del punt de vista ofensiu. 40 punts és un pobre bagatge per fer front a un dels equips amb més forma. Després d'uns primers 10 minuts amb alternatives en totes dues cistelles, les barcelonines van tirar d'ofici i van marxar al descans amb 13 punts d'avantatge, 19 a 32. En el segon temps, res va canviar. Les visitants es van mostrar molt regulars i van saber viure de la renda per acabar guanyant el partit, tot i els intents de la Jet en el darrer quart, que van ser totalment infructuosos. El conjunt de Sant Cerni ocupa el penúltim lloc al grup segon de la Copa Catalunya. A la primera catalana, derrotes també per al Club Natació Terrassa i la Jet B. L'equip de Joan Francesc Flomesta va perdre per 71 a 53 amb el Club Natació Sabadell i baixa fins al 8è lloc. Per la seva banda, el conjunt de Jordi Segura va sortir derrotat de la pista del Samà Vilanova per 45 a 41 i ocupa la penúltima posició. No deixem l'esport de la cistella perquè aquest dissabte es va fer la presentació oficial dels equips del Club Bàsquet Camparellada per la temporada 2013-2014. Aquest any el Club Egarenc compta amb 13 equips, 11 d'ells federats i dos més a l'escola que competiran en els Jocs Esportius que comencen dissabte. Dels 11 equips federats destaca la presència important de conjunts femenins, 15 un total de 4, un sènior que competirà a la tercera catalana, un equip júnior, un altre cadet i un infantil. Els 7 equips masculins el formen un sènior que militarà a la categoria territorial, 2 sub-25, un júnior, un cadet, un infantil i un premini. En total, 146 jugadors i jugadores formen aquest any el Club Bàsquet Camparellada. El pavelló es va omplir per veure la desfilada de tots els equips, entre els assistents, l'alcalde Jordi Ballar, que va destacar la importància que juga l'esport i el bàsquet en el teixit associatiu de la ciutat. I acabem els esports amb un apunt de futbol perquè el Sant Cristóbal s'ha reforçat amb un nou fitxatge. Es tracta del defensa Joaquín Medinilla Caboti, que Òscar, l'àlies esportiu d'aquest jugador, és el Pipa, jugador de 33 anys que ve del Mollet. Bueno, parlàvem amb experiència. Sí, parlàvem l'altre dia del porter camerunès jove, 19 anys, ara un defensa amb experiència, amb 33, a veure si això serveix perquè el Sant Cristóbal miri cap amunt en el proper partit del diumenge al camp del Júpiter, veurem. Doncs farem un seguiment i esperem que aquests nous fitxatges ajudin el Sant Cristóbal a remuntar, com a mínim, a aconseguir més bons resultats. I tant. Joan, moltíssimes gràcies i ens retrobem aquí mateix. Vinga, demà. Que vagi bé. Adéu, adéu. Adéu. Els expliquem ara que avui es celebra el dia de Sant Galderic, el patró de la pagesia catalana. A Terrassa, la Fundació Sant Galderic ha organitzat diferents activitats, entre elles xerrades, exposicions o una missa solemne. La Fundació Sant Galderic de Terrassa ha ofert aquest dimarts una conferència a la seva seu sobre les associacions de defensa vegetal. La xerrada, presidida per la regidora de Medi Ambient, Eva Herrero, ha anat a càrrec de l'enginyer tècnic agrari Roc Mas, que també forma part de l'ADB de la comarca del Bages. Mas ha donat a conèixer quins serveis ofereixen aquestes associacions no prou conegudes entre el pagesia, que sovint es deixa assessorar directament per cases comercials. És una entitat sense ànim de lucre, on s'agrupen pagesos per contractar un tècnic que els faci un acompanyament o assessorament en temes de plagues i malalties i maneig de cultiu per millorar la producció. Bàsicament, la forma en què l'ajuda, la forma més clara, és amb un seguiment dels cultius i un diàleg amb l'agricultor de com poder millorar aquests cultius i sobretot a través de la sanitat vegetal. Què vol dir això? Doncs a través dels tractaments fitosanitaris, a través del maneig del cultiu, a través d'un acompanyament en el que fa el cicle amb el cultiu. La xerrada és la primera activitat de la Fundació per celebrar la festivitat de Sant Galderic, patró de la pagesia catalana. Divendres s'inaugurarà l'exposició titulada Les masies de l'Anella Verda a l'Arxiu Tovella. Dissabte al vespre hi haurà una missa solemne a la parròquia de Sant Josep de Terrassa. I a Sant Cugat, la Casa Aymat ha inaugurat nova exposició. Es tracta d'una mostra permanent sobre el món del tapís, un recorregut per la història d'aquest estil artístic i també pel seu lligam amb la ciutat vallesana.
La Casa Imat ha inaugurat la seva nova exposició permanent amb un recorregut cronològic sobre el tapís des de principis del segle XX i la seva importància i lligam amb la ciutat. Des d'aquest dimarts, l'espai enceta una nova etapa on el vincle santcoatenc amb el tapís serà un dels vectors. Els artistes Tomàs Aimat, Josep Grau Garriga, Jaume Muixart, Pablo Picasso, Albert Ràfols, Carles Delcló, Aurelia Muñoz, Maria Assumpció Reventós, Maria Teresa Codina i Mercè Diogen són alguns dels autors que van experimentar amb el tapís en algun moment de la seva carrera i que la Casa Imat recull en aquesta mostra permanent renovada. Sentir-nos contents, esperar que la ciutadania apreciï aquesta proposta que fem, que és aquesta exposició permanent i aquesta adaptació d'aquests espais a aquesta exposició en la que podem mostrar tapissos de les diferents etapes, tant de l'inici creats per en Tomàs Aimat com tapissos posteriors fets per d'altres autors. La Casa Aimat ha afegit la mirada tàctil, un conjunt de mòduls que permeten interactuar amb el món del tapís des del tacte. Aquest apartat està dissenyat per a persones amb problemes visuals i de mobilitat, ja que també compta amb una alçada més baixa i amb una lletra de gran tamany per facilitar la lectura. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.